Al respecte, des de l'any 2003 és membre del Consell Municipal de Cultura. L'any 2006, el ple de l'Ajuntament va acordar per unanimitat dels partits polítics el nomenament del càrrec honorífic i no lucratiu de cronista oficial de Bellmot. Este és Rafael López Herrera. Dir-los que les fotos que van a veure així, l'època que anem a tratar, que és la de 1920 a la de 1935, totes les fotos que van a veure són del poble, encara que alguns no reconeixeran alguns carrers o alguns racons, que són totes de Benimodo. De l'època en concret són unes poques, perquè no totes han pogut ser d'aquesta època, perquè han de considerar que en aquell entonces, per la veritat, màquines de fotografies ben poques. Quasi totes les que apareixeran són dels anys 40 o 50, però que al fi i al cap el que anem a parlar fa referència a tot el que anem a veure. Les fotos que veurem perteneixen als arxius de Don José Gil, de Didín Puig, de Juan Navarro, de l'Arxiu Municipal de Benimodo, d'Enrique Martínez i d'un servidor. El tema d'avui ve... En un principi ve donat perquè una certa vegada una veïna del poble em va comentar, parlant del poble i del bonic que està i del que ha progressat al cap d'estos 25-30 anys, que és veritat que ha progressat molt, s'han fet moltes coses i estem orgullosos del nostre poble. I em va dir que era l'època més important que havia viscut el poble en tota la seva història. I jo li vaig dir que sí, que estava d'acord, que és de veres, que s'ha progressat molt i que està molt bé el poble tal com està, però que de quan en quan hi ha que revisar la història, que ens oblidem de lo que és la història en si i que està bé recordar-la. I li vaig fer referència que hi havia una època en el poble molt desconeguda per quasi tots, que és l'època abans, els anys abans de la guerra, l'època compresa des de 1920 al 1935, en què realment, al meu criteri, jo considero que és l'època daurada del poble. Que és la quantitat de coses que se feren per el floriment cultural que va haver en aquesta època i per altres circumstàncies que ara tots vostès veuran. Hem de considerar que ara Benimodo té 2.300, quasi 2.300 habitants i tot el que s'han fet en 25 o 30 anys és molt, encara que també queda molt per fer. Hem de plantejar-nos que en aquesta època el poble eren exactament la meitat d'habitants. Eren 1.150 habitants i el que es va fer en 15 anys. I en menys recursos que avui en dia, per supost. Llavors és molt de valorar i recordar-nos que els nostres avantpassats, que són els que han ficat les bases del Benimodo modern.